Camprodon s'ha sumat un any més a la celebració del Dia Mundial contra el Càncer de Mama, avui 19 d'octubre. Amb la col·laboració de l'Associació de Dones de la Vall de Camprodon, aquest matí prop d'una cinquantena de persones han participat en la jornada que ha començat a la plaça de la Vila com a punt de partida d'una caminada fins a la Font del Faig, on han pogut gaudir d'un esmorzar. Consisteix en donar suport a les persones que malauradament han patit càncer o que sortosament doncs, han sigut a temps i l'han pogut detectar amb cura, que últimament, gràcies als adelantos que hi han hagut, doncs molta gent s'està curant. I això és el que desitgem per totes. La jornada ha seguit amb la lectura del manifest i posterior alçada de globus a la plaça de la Vila. Llegiré un manifest que és com, no és manifest, és com una afirmació del recolzament que els donem a aquesta gent. I després ens faran una en Marc, fa molts anys que ho fa, en Marc d'Esports Aventura, que també des d'aquí, gràcies per la seva col·laboració, doncs té uns globus roses que en Eli els fa pujar. I això és molt impressionant i bonic. En definitiva, una trobada per commemorar un dia agredolç, per recordar aquelles dones que no han aconseguit superar el càncer de mama, les que són unes supervivents, i l'agraïment de totes les que els ofereixen el seu suport amb l'organització d'activitats i propostes diverses.